Bueno, aquesta és la zona central de Saigon, la zona turística, que és una mica caos, eh? A mi no m'està... Bueno, està, sí que m'agrada, és curiosa, però bueno, no per estar gaire estona. Una mica caos, aquí al carrer. És una mica salvatge, la veritat, però bueno, què hi farem? Està, bueno, és el que és. Hi ha zones per tot. Vinga.